Hola noies i nois, jo vinc a parlar-vos una mica d'aspectes tècnics de fer un streaming. Sobretot perquè se'ns vegi i se'ns senti bé. A part de veure'ns, que això ja ho donem més per suposat que se'ns senti, perquè a vegades ens centrem molt, ai, una bona càmera, ai, no sé què, i ens oblidem que el so és igual o més important. Si no se sent bé, al final és el que estem dient, que no es tracta només de que ens vegin, sinó que ens escoltin i sentin i s'interessin del que els estem explicant. El primer consell és que si tot just aneu a començar, que no us compreu res, que feu servir el que teniu per casa. Jo, per exemple, jo quan vaig començar streamings, jo no tenia webcam. Em vaig apanyar per connectar la càmera, la meva reflex que tinc, a l'ordinador i feia els streamings amb això. Si teniu un portàtil, segurament ja tindrà la webcam incorporada i si no, potser teniu alguna webcam per casa. Tot això es pot aprofitar. I després, pel tema so, hi ha moltes webcams que ja tenen el micròfon incorporat. Jo, com que faig covers, el que he fet és connectar el meu micròfon de les covers a l'ordinador. Llavors se sent superbé. Si no, hi ha micròfons assequibles que fan la funció perfectament, parlant d'aprofitar material i de no cal gastar diners per començar amb aquestes coses, que jo vaig començar gravant amb els micros de la Wii, perquè anaven per USB i els podia connectar. Doncs qualsevol micròfon que pugueu connectar a l'ordinador i que quan us graveu veieu que se sent bé, doncs estupendo. Un cop ja tenim un micròfon que ens gravi bé la veu i una càmera o una webcam que ens gravi bé la imatge, hi ha un tema molt important que a vegades no ens n'adonem, però és la il·luminació. Si jo aquesta il·luminació la trec, noteu la diferència, no? No cal tenir grans focus, perquè jo no els tinc, ni cal tenir focus en general per tenir una bona il·luminació. Si teniu el que jo tinc aquí al darrere, una bona finestra, i us podeu col·locar davant, és el millor. Faré una demostració perquè veieu que tinc raó. Veieu? És la millor il·luminació. Si teniu una finestra o un balcó on us pugueu posar amb una taula davant i fer l'streaming davant d'una finestra, és la il·luminació més maca, perquè és la llum més maca, la llum natural, i la més barata. En el cas de que no puguem posar-nos davant d'una finestra, les coses estarien així. Per una bona il·luminació artificial, jo el que us recomano és una llum directa, que seria aquesta d'aquí, i una cosa que queda molt bé, que jo tinc una bombeta, mireu, és això, no us penseu que jo tinc aquí el gran focus. No me la poso directa, perquè si me la poso directa és com massa intens, però com que jo aquí tinc una paret blanca, la faig rebotar aquí a la paret, la llum rebota i em fa com una mica de llum complementària. Veieu? Llavors ara tinc la llum directa que m'il·lumina i és amb la que em veieu bé, i la llum complementària que fa que no hi hagi com ombres lletges a la cara i tens una il·luminació estupenda. I ja per fer el plus de lo guai, perquè em desenganxi del fons, perquè ara teniu un sol pla, que és aquí, tot el que està il·luminat, que sóc jo, us recomano una llum de fons. Jo el que tinc aquí darrere és una bombeta, veieu, usada amb un trípode. Remedios caseros, en sèrio, no us compreu res, el que tingueu per casa. Jo tot això ho tenia de coses anteriors. Llavors, veureu, mira, pam, amb una llum blanca també quedaria bé, veieu? Ara farem la diferència. Sense i amb. Ho veieu, que s'il·lumini el fons fa que sigui molt més maco? I jo poso lila perquè soy así. I ja està, amb una llum principal, amb una complementària i una llum de fons, imatge estupenda, ja podem començar l'streaming.